coordinar tots els esforços possibles per a potenciar el sector agrícola. És la intenció amb la que naix la Càtedra d'Innovació i Recerca Clau fruit d'un conveni entre la Universitat Politècnica de València i l'Ajuntament d'Alzira. Està relacionada amb l'àmbit empresarial i agroalimentari. Promoure la recerca, la investigació, el desenvolupament, la transferència de coneixement i de tecnologia per a veure si així se revitalitza el sector primari. La càtedra fa referència en el seu nom a la clau de l'escut de la capital de la Ribera que en temps del rei Jaume I obria la porta del pont que creuava el riu Xúquer i comunicava València i Xàtiva. Aquesta càtedra pot suposar la clau per a reafirmar y para revitalizar un sector tan importante como es el tema de la nuestra agricultura. Eh, ahora, con el COVID, se ha demostrado clarísimamente la importancia que tiene el sector primario, el sector de la agricultura, eh, la, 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 los productos de proximidad, con lo cual yo creo que mm, a marcar un, una pauta de referencia y de investigación y de recerca en la universidad que pueda ayudar multísimo. a la població del Sira i, de i de la comarca. En una comarca amb empreses de pes com l'antiga Avidesa, Grefusa, Transports Mazo, volen evitar l'envelliment del sector agrícola i que s'abandonen les terres. La pandèmia ha demostrat la importància del sector primari. La càtedra amb recerca i innovació vol revitalitzar el camp.